Amics de la Sardana d'aquí Premià, com a tal, com a Amics de la Sardana, van néixer en l'any 1949. Però abans d'Amics de la Sardana ja hi havia sigut, a partir de l'any 1921, els Pomells de Joventut. Després es va transformar en Foment de la Sardana, que malauradament per la Guerra Civil va quedar estroncat, i l'any 1949 uns aficionats a la sardana que voltaven molts aplecs a Calella, a Santa Quitèria i tot això van fundar els Amics de la Sardana. L'aplec que el fem normalment, abans el fèiem l'abril i ara l'estem fent a l'últim cap de setmana d'agost, com a cloenda de les ballades d'estiu, és el plat fort perquè, com vosaltres ja sabeu, això ocupava tota la tarda vespre de dissabte, i aquest és de molta envergadura. I llavors durant tot l'any fem ballades de sardanes un cop al mes, diguéssim, les èpoques d'hivern i de tardor, i llavors a l'estiu, els divendres al vespre, aquí a la plaça de l'Ajuntament fem les ballades de sardanes de cada divendres. Ho hem tingut pràcticament de suspendre tot no, perquè gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament hem pogut fer servir el Teatre de l'Amistat i el que teníem les ballades de sardanes tant de gener com de març, abril i maig, hem pogut fer concerts a la sala de l'Amistat. I hem pogut mantenir, però, amb la gent assentada, sense poder ballar, i el que volen els sardanistes és ballar sardanes. I si parles amb diferents entitats, és el problema que els joves avui dia no s'involucren en coses culturals d'aquestes. A veure, hi ha molta activitat avui dia per mòbils, per tabletes i per televisió. Hi ha molta gent que no té necessitat de sortir a casa a fer una activitat entre cometes cultural, perquè mirar la tele no sé si podem dir cultura, però no té necessitat de sortir i llavors no s'involucra. I és un problema de subsistència de les entitats, perquè també hi ha una cosa, les entitats poden tindre socis, però si no hi ha ningú a davant que tiri del carro, la Junta, diguéssim, vull dir, poques coses poden fer. Sensibilitzar els joves, això és igual com el del català, que diu que es perd el català. El català a l'institut, tot l'ensenyament es fa en català, però és que llavors quan surten al pati la majoria parlen en castellà. Vull dir, si no es té consciència de que si perdem la cultura, si perdem la llengua, perdem la identitat com a poble, malament rai.